Tothom que esquia sap que la dificultat de les pistes s'indica amb colors, del verd al negre, de les més fàcils a les més difícils. Ara bé, sabeu què són els itineraris? Són pistes o són fora pistes? Estan controlades per l'estació? Bé, un itinerari, com el nom diu, és un itinerari de muntanya. Són zones que surten des de dalt dels remuntadors a les estacions i tornen al punt baix dels remuntadors. Aquestes zones nosaltres les controlem, però només es controla el que és el tema de llaus, el que és el tema de gel, el que és la falta de neu, no? I després, per fer una pràctica més agradable, el que és el de les transformacions de neu, com en aquest cas estem avui. No? Ens hem desplaçat fins a l'estació de Baqueira-Baret, que a part de tenir 78 pistes amb un total de 120 quilòmetres, també disposa de 5 itineraris. Acompanyats per pistes socorristes, en farem 4. Concretament, ara estem a l'itinerari anomenat Berlungueta, situat a Baret, a la part més occidental. Home, una visió diferent de l'estació, perquè ja surts una mica de les pistes, del balissatge. És més atractiu per la muntanya. Sí. Clients de tot tipus, vull dir, inclús, bueno, gent gran, nens, famílies, perquè és bastant assequible per la dificultat. Hem fet patrols al altre dia, fent el recorregut perquè tot estigui bé. Cada hora i mitja, depèn del dia, però intentem fer passades regulars al cap del dia. Deixem el Carles i pugem al telecadira d'Era Reina, on al capdamunt de tot ens esperen per fer el segon itinerari, també al sector de Baret, i anomenat l'Ax Clot d'Aròs. Els itineraris estan marcats, com podem veure aquí en el panell, cada pista té el seu color i els itineraris se marquen de color groc amb dos rombos negres. Això és com se marca l'entrada de l'itinerari. Els itineraris no se marquen, no estan balisats. És un itinerari, qualsevol agafa el seu camí, té una entrada i una sortida. Podem agafar tot el que és la muntanya que tenim aquí i tu agafes l'itinerari que més et convé. Cap a l'esquerra tenim més pendent, més cap a la dreta, més fluix i la sortida sempre ve a ser el mateix. Anem a sortir aquí amb un pla, que és la sortida sense més. És un itinerari facilet i sempre té molt bona neu, degut a la seva orientació. Els itineraris és gent que té un nivell d'esquí, perquè són pistes que no se trepitgen, i avui pots tenir neu molt bona, i hi ha dies que pots tenir neu pols 40 centímetres, 50, bàsicament si té un bon nivell d'esquí, per debutants no és. Per la pista vermella anomenada Audet i a tota velocitat, tornem a la base de Baret. Mitjançant el nou telecadira Jordana, pugem a dalt de tot del cap de Baqueira per realitzar l'itinerari probablement més popular i conegut. Anem a fer una inspecció a les conacraves. Aquest itinerari té 3,5 quilòmetres, 800 metres de desnivell, i com a poder veure, pues, la primera baixada del muro, pues, té un desnivell, una inclinació, un percentatge bastant fort, que no, qualsevol no pot baixar, té que ser gent bastant experimentada i bastant experta. Bueno, aquest pal, ara hi ha una norma normativa, que els itineraris cal marcar-los amb aquests parts, no? No es marquen com una pista normal, però sí que es marca una miqueta per dir-li a la gent per on va el circuit. Les conacraves probablement sigui un dels primers itineraris que s'hagi marcat com a itinerari aquí a la zona de Baqueira, no? És un itinerari bastant famós, que la gent ho coneix bastant, i és molt atractiu perquè, com podeu veure, les vistes són precioses, no? I sembla que estàs, pues, un altre món, una altra sensació d'esquí.
Un llarg flanqueig ens condueix de nou fins al telecadira Jordana. Ara mateix ens trobem a l'àrea de la Bonaigua, o al sector de la Bonaigua, l'àrea coneguda com la Peulla, que ja pertany a la comarca del Pallars Sobirà. Ara mateix ens disposem a tancar l'itinerari del Gerber, que, tot i que no sigui l'hora de tancament de l'estació, el tanquem abans per seguretat. Ara, quan passem la corda i la pancarta perquè ja no entri més gent, el que hem de fer ara és escombrar l'itinerari perquè mirar realment que no quedi ningú dins i que tothom hi hagi evacuat. Com una pista normal, els tancaments normalment els fem a 4:45. Aquí és un cas especial, trenquem una miqueta abans, sobre les 3 de la tarda, en aquest cas. Tot i que es tracti d'un itinerari fora pista, l'estació té cura, doncs, sempre després de cada nevada, i això de tindre una mica el controlat el tema dels allaus. Per exemple, com podem veure aquí dalt, tenim un parell de canals que quan s'acarreguen de neu, nosaltres pugem pel dematí, netegem, provoquem els allaus artificialment i llavors podem garantir la seguretat dels esquiadors. L'itinerari del Gerber té uns 400 metres de desnivell, més o menys surt des de la cota 2.300 i arribaria a la cota 1.900, i de longitud aproximadament 1,5 km. La dificultat tècnica de l'itinerari diríem que és variable, cadascú es pot escollir, doncs, el seu itinerari segons les seves característiques o aptituds de l'esquí. Des d'una inclinació més o menys uns 35 graus, i les parts de més avall és on és més suau, per tant és apte per tots els públics. Si teniu un bon nivell d'esquí i us agrada davallar per zones on la neu no ha estat trepitjada per les màquines, però amb la garantia de seguretat de l'estació, els itineraris són la millor opció.